Camprodon Trail, un any més ja ho tornem a provar, serà el tercer any ja. El grup es va renovant de mica en mica. Aquí només som 4 de les 10 integrants del grup, que comentaré el nom de les 10 persones que en formem part. La Marta, l'Anna, la Mariona, i ens falten al grup l'Anna Bosch, nova incorporació, l'Anna Planella, també nova incorporació, la Marga i, qui em deixo, noies? L'Ariadna, l'Anna Claret, la Montse Prat i la Montse Prat. I tu? I jo. Hi ha diferents maneres per poder-nos ajudar a fer possible aquesta participació a l'Oncotrail. Tenim posades en diferents establiments del poble unes guardioles on la gent voluntàriament ens hi pot deixar el seu donatiu. Aquesta seria una de les coses. Tenim també les dues xarxes, Instagram i Facebook, amb l'enllaç a poder fer aquest donatiu per al grup. I també tenim en marxa una altra iniciativa que una de les companyes us anomenarà ara. Tenim pensat fer una caminada solidària el dia 16 d'agost. El punt de trobada, rectifiqueu-me si m'equivoco, serien els 4 cantons a les 9 del matí. Tothom que vulgui participar i ajudar-nos a fer realitat aquesta cursa i arribar als 1.000 euros per poder participar, està convidat a que vingui a ajudar-nos i a caminar amb nosaltres. Serà una ruta fàcil, assequible per tots els nivells i us estarem molt agraïts que vingueu. Aquesta caminada del dia 16 serà una caminada d'unes 2 horetes, més o menys. Es recomana portar aigua, portar calçat adequat i portar una mica d'esmorzar, farem una mica de parada entremig. Serà un petit recorregut circular, sortint, tal com hem dit, d'aquí a la plaça Doctor Robert, aniríem cap a la Font del Forcarà, després ens anem ja a direcció a Llanars, pujaríem pel canal i en un caminet molt bonic que hi ha abans d'arribar a la Roca, que faríem aquest caminet, aniríem a la Roca i tancaríem el recorregut passant per la Font del Raïm i després per les Palanques fins a arribar de nou altra vegada a la Font de la Forcarà. És una ruta, com he dit abans, curteta i la intenció és que es gaudeixi d'aquesta caminada i al mateix temps es pugui col·laborar amb aquesta activitat solidària que fem les Camprodon Trail. Molt bé, doncs nosaltres el dia 16 portarem una d'aquestes guardioles que tenim repartides als diferents establiments perquè cadascú pugui fer el donatiu que prefereixi. No hi ha un preu marcat per fer aquesta caminada, sinó que simplement és la voluntat de cada un. El nostre objectiu és, com hem anat fent cada any, és intentar arribar a aquests 1.000 euros però superar-los. Ja el primer any els vam superar de molt, vam arribar als 6.000 i pico, penso, d'aportacions. L'any passat ens vam quedar uns 4.000 euros i aquest any la idea és moure'ns també per aquestes xifres. Aprofitem per donar-vos les gràcies a tothom perquè això és gràcies a l'aportació de tota la gent d'aquí de la vall i del territori i doncs això estem motivades amb aconseguir aquest repte. Recordar-vos que aquestes donacions, qui les faci a través del link, tot i que ho fan a través del nostre nom com a Camprodones, els diners no ens van a nosaltres, sinó que van directament a Oncolliga Girona i llavors un cop s'ha acabat l'Oncotrail, amb tots els diners que han recaptat de l'Oncolliga, van donant informació i notícies de què en fan amb aquests diners, que normalment són per investigacions o per equipaments a diferents hospitals de Catalunya. Una altra iniciativa que hem tirat endavant per aconseguir els diners són 2 lluminetes. Una porta una cistella de productes del rebost del Pont Nou i l'altra porta un menú gastronòmic per 2 persones del restaurant El Pont Nou, totes 2 coses, gentilesa d'aquestes empreses. Les tenim repartides per aquí, ara mateix n'hi ha una a la piscina de Molló i l'altra a la botiga del rebost del Pont Nou. La participació són 3 euros i en el sorteig de la diada de l'11 de setembre, doncs el número que coincideixi amb les 2 últimes xifres serà el guanyador d'aquests productes. I res, agrair a tothom la seva col·laboració i esperem veure'ns aviat.